Tornem-hi puntualment en nom de la càtedra i de l'organització de les jornades. Tinc el goig de poder presentar en Josep Morgades, Barceló, que és catedràtic de Filologia Catalana a la Universitat de Barcelona. És autor de diferents estudis sobre el noucentisme, crec que tots el coneixem, perquè ha estat editor de diferents volums d'Eugeni d'Ors, coautor de diversos llibres com sobre teoria de la llengua, literària segons Fabra. Ha estat, per nosaltres, el que destacem, és que ha estat traductor de Goethe, Kafka, Hesse, vaja, d'autors alemanys reconeguts. Ha publicat el 2005 Textos desconeguts de Fabra, per tant, la seva vocació de traductor i d'estudiós de la llengua catalana és indiscutible, i ha format part de diversos projectes d'investigació, com a investigador principal, sobre ecdòtica, problemes, mètodes i aplicació de la literatura catalana dels segles XIX i XX, que és el cas que ens ocupa, és a dir, la comunicació de Josep Morgades amb el títol El Goethe de Maragall o com suplir la falta d'una tradició literària pròpia i seguida va completament en la línia dels estudis i les investigacions del professor Morgades. Moltes gràcies per ser aquí. Tenim una mitja hora completa. Per tant, endavant. Bé, gràcies a vosaltres per la invitació. Així que en Ramon Ferrés em va demanar de venir a parlar avui del Goethe de Maragall, el primer que vaig pensar va ser m'hauré de tornar a rellegir el llibre del Jaume Tur, un llibre que vaig ressenyar ja fa més de 40 anys. I encara, si se'm permet la minimíssima anècdota autobiogràfica, no m'hi estendré de més, fa també 50 anys justos, l'octubre de 1968, que als meus tendres 17 anys jo em matriculava a la primera promoció d'aquella incipient universitat autònoma, aleshores situada encara al monestir de Sant Cugat. I si fa no fa aquell mateix dia d'octubre de l'any 68, em matriculava al Goethe Institut. Bé, 50 anys després, ich bleibe noch am Ball, que diríem en alemany. Gut. Bé, aleshores, doncs, m'he rellegit amb molt de gust el llibre de Jaume Tur. M'he rellegit també dos estudis importants d'Eduard Valentí sobre Maragall, Goethe i Maragall, i encara, doncs, un tercer estudi més pròxim de Roser Campi, publicat el 2001, el 2000, també sobre la mateixa interrelació Goethe i Maragall, el qual l'estudi de Roser Campi doncs, és el resultat d'un curs que ja fa anys també, el tombant aquest de mil·lenni, em van demanar d'impartir a la Universitat de Barcelona un curs de doctorat sobre la recepció de Goethe a la literatura catalana en general. Però bé, avui doncs, ens hem de centrar en Maragall i aleshores començaré dient, fent una paronímia, que Maragall, Goethe, primer l'adapta i després, perdó, primer l'adopta i després l'adapta. Això s'explica en la gran receptivitat de la Catalunya modernista del moment de Maragall doncs, envers el món germànic. Sobre això, entre d'altres estudis, n'hi ha un, abans el citava en Jordi Gené Lliger, del Horst Hina, hispanista, catalanòfil, sobre de tot influx en Catalunya en Zeitraum, doncs, aquest, el període que va del tombant del segle, em deia Hundertwende. I aleshores Faustina, molt sintèticament, molt lúcidament, comprimeix exactament les raons que van fer que aquella Catalunya del tombant de segles XIX-XX tingués una extraordinària receptivitat envers tot allò germànic. I dins d'aquesta extraordinària receptivitat, no cal dir, Maragall hi juga un paper capdavanter. Això doncs, és documentable perfectament a través de la correspondència de Maragall, el qual doncs, en un moment donat, en 1884, parla de com, en una carta a un seu amic, los autores alemanes se vienen más a mi carácter que los clásicos. I continua dient, estoy leyendo el Faust de Goethe, etc. I acaba aquesta mateixa carta dient al seu amic Joaquim Freixas, Maragall, te abraza a tu amigo Juan Goethe. Digo, Maragall, gorina.
També cartes d'aquest mateix període, dels 80 del segle XIX, és que Maragall continua manifestant a molts dels seus amics aquesta devoció que està contraient envers Goethe. I encara en una altra carta, un altre amic, Antoni Roure, una carta concretament de 1893, li acaba dient la carta dient en francès «Et c'est toujours du nord que nous vient la lumière». «Et c'est toujours du nord que nous vient la lumière». Bé, aleshores, doncs, admiració de Maragall per Alemanya, expressada també en un altre text en el qual doncs, deixa clar que admira d'Alemanya la seva ànsia de saber, capaç d'impulsar l'esponerosa florida de la nova nacionalitat i tot d'altres raons semblants. En aquest sentit, si se'm permet entrar dins la hipòtesi contrafactual, allò que en Alemanya en diem «die Welt als Ob», podríem especular què hauria passat si Maragall no hagués mort prematurament amb 51 anys el 1911 i doncs si hagués viscut encara quan va esclatar la Gran Guerra. Quina actitud hauria adoptat Maragall? Tenint en compte que és clar que la seva muller era anglesa, que ell era un home de formació preferentment francesa, però és clar, era doncs la persona més lliurada en aquesta germanofília culta, de la qual d'altra banda combregaven també molts noucentistes. Però bé, ja us he dit, això és només una pura especulació, és la hipòtesi contrafactual, és Die Welt als Ob, però sempre estimula la imaginació. En tot cas, el nostre home, doncs, dins d'aquesta seva devoció pel món alemany, el pern de la tal devoció sempre és Goethe i hi ha tot de citacions recurrents d'ençà dels anys 80 fins a la seva mort a propòsit de Goethe. Com és aleshores doncs, que Maragall adopta Goethe? Bé, per totes aquestes raons que us estic esbossant, i alhora també ho fa per sobreposar-se tant això que ara en diem, Tur no té en compte aquests conceptes, però tant se val, per sobreposar-se tant a la diglòssia com a la interposició. És a dir, per Goethe és que Maragall comença a estudiar alemany i se sobreposa a la diglòssia individual, aquella d'haver rebut una formació, com tothom, en principi espanyola, i després també pel fet que doncs, la llengua familiar sembla ser que era l'espanyol. No va ser aquest el cas de sobreposar-se a la diglòssia individual com sí que fa Maragall a través de Goethe, perquè de seguida, després de poques traduccions de Goethe com a exercici al castellà, es passi a traduir-lo i a publicar només el que en tradueix al català. No va ser aquest, però, el cas d'un seu model a l'hora de traduir Goethe tot just. Qui? El màxim representant de l'anomenada Renaixença Valenciana, Teodor Llorente. Teodor Llorente havia traduït el Faust, havia traduït d'altres obres, Maragall hi té correspondència, però Teodor Llorente tot ho va traduir sempre al castellà. La qual cosa és indicativa de com a partir d'aquell moment, si no hi ha de bastant abans, totes dues societats, la valenciana i la catalana, estan seguint una evolució tota diferent. I aleshores també se sobreposa a través de Goethe Maragall en aquesta, no únicament diglòssia, sinó també interposició, però d'antuvi diglòssia, quan doncs, Cofoi, perquè han estrenat la traducció que ha fet de la Ifigènia a Tàurida de Goethe, escriu al seu amic Freixes, que l'havien representat al Laberint d'Horta, i doncs diu, crec que es fa un gran bé en el catalanisme ennoblint-lo introduint-hi obres mestres com la de Goethe. I em sembla que aquesta vegada el cop no ha sigut en va. Per la High Life, que va assistir al Laberinto d'Horta a la representació de la Ifigènia Tàurida i introducció a Maragall, allò fou com una espècie de revelació que el català, aplicat a coses grans, no era ordinari. Per tant, doncs, superar la diglòssia, però també superar la interposició. I doncs, en el seu discurs de recepció a la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona del 1893, abans s'hi ha referit en Jordi Zeny, però sembla ser que no el va arribar a llegir mai. És a dir, va restar inèdit i Tur explica aquí que la filla gran de Maragall, ell encara l'havia coneguda, esclar, l'Helena Maragall, li va dir que sí, havia estat, això d'on haver pogut llegir aquest seu discurs de recepció a la Real Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona, per raons polítiques. Bé, el fet és que
en aquest discurs del catalanisme al llenguatge, doncs, hi llegim que el treball de traducció suggereix formes noves, fa descobrir riqueses de l'idioma desconegudes, li dona trema, etc, etc, i això l'ajuda a suplir, i d'aquí doncs, el subtítol d'aquesta meva intervenció, o com suplir la falta d'una tradició literària pròpia seguida. És a dir, Maragall se serveix de Goethe per suplir la falta d'una tradició literària pròpia i seguida. I, a més, és clar, se'n serveix de Goethe per posar en contacte amb l'esperit humà universal i li fa seguir la marxa amb ell, la llengua i la cultura d'aquest país. Per tant, doncs, superació de diglòssia personal, col·lectiva, i superació també de la interposició, anar directament als clàssics forans sense passar pel peatge de l'espanyol. Fins aquí, doncs, Maragall adoptant Goethe. Maragall ara adaptant Goethe. Bé, en fa moltes citacions, Rosa Campes s'ha pres la molèstia d'anar i de resseguir totes les citacions al llarg de tota mena d'articles, cartes, etc., que Maragall fa de Goethe, i les ha distribuïdes en dos grans apartats: citacions referencials i tòpiques i referències crítiques. I, com diu Rosa Campi, Maragall emprova sovint el prestigi de Goethe per reforçar el propi discurs, és a dir, Goethe com a font d'autoritat. Arribats aquí, la qüestió que ens hem de demanar, que també es demana i que en bona mesura resol Jaume Tur, és: bé, i quin grau de coneixements tenia Maragall de Goethe? Pijuan, doncs, el Josep Pijuan fa un elogi ditiràmbic i diu que sí, Maragall va aprendre alemany fins a entendre la perfecció, llegir i parlava alemany sense cap dificultat. Bé, això és absolutament fals. Maragall mai no arribà a conèixer a la perfecció la llengua de Goethe. Sovint, i tot això doncs ho documenta Tur, més que traduir i comprendre, li calia desxifrar. Ara, això sí, Goethe, les traduccions que feia de Goethe, li servien de caminadors, sempre segons la formulació de Jaume Tur. Però bé, és que aquest també, si fa no fa, era el cas de Teodor Llorente. Això ho han estudiat col·legues valencians, el qual també, doncs, sovint, doncs, a base de dedicació i diccionari, Teodor Llorente traduïa el Faust i anava desentranyant significants que se li escapaven per la barrera de l'idioma. Bé, aleshores, arribats aquí, a veure, no es tracta, evidentment, d'examinar, ni que sigui retrospectivament, el nivell d'alemany adquirit per Maragall. Bé, fora pecar, entre d'altres coses, d'anacronisme. A més, també hem de tenir en compte els condicionants sociopolítics i lingüístic-culturals en què va haver de desplegar la seva tasca. A propòsit d'això, també Jaume Tur dona una dada molt interessant. El nostre home es llença allà, doncs, a traduir, Goethe, que si això, que si allò altre, però quan el 1903 tradueix Faust i posa, aquell mateix any 1903, evidentment no hi havia cap traducció al català de Faust, de Goethe. En canvi, diu Tur, aquell 1903 hi havia ni més ni menys que 19 traduccions de Faust al francès. Per tant, doncs, condicionants col·lectius, oi, que contribueixen a posar més en relleu aquest esforç de Maragall de posar-se a traduir, encara que l'home no tingués ni de molt un domini suficient de la llengua. Això, d'altra banda, ve corroborat per testimonis personals de Carles Riba en cartes d'ell al seu fill Jordi i al seu amic Pous i Pagès. El Genés i Oliver, a la postguerra, li va encarregar a Riba de traduir el Novalis. I el Heinrich von Ofterdingen. Bé, i aleshores, doncs, Riba va demanar que li enviessin traduccions, vaja, a banda de l'original, li enviessin la traducció de Maragall. I l'home, Riba, va començar a comparar l'original del Nofalis i la traducció, l'única en prosa que va fer, l'única traducció en prosa que va fer llarga Maragall, i doncs veritablement Riba es queda astorat de la quantitat d'imperfeccions, etc, etc, etc. Això també en part ho va estudiar Ramírez Molas, i aleshores, doncs, el mateix Ramírez Molas diu que allò que primer crida l'atenció són les omissions i les discrepàncies. D'altra banda, també, el mateix Ramírez Molas, analitzant bé l'original del Heinrich von Ofterdingen i la traducció de Maragall, doncs s'adona que de vegades Maragall actua com a censor.
És a dir, no únicament hi havia limitacions de coneixement de la llengua, sinó quan, per exemple, doncs, el text original doncs, hi sortia dir-ne, Maragall, no hi posava meuca, com s'escauria, sinó noia. Bule, amb estensat, ho giraria en minyó. Fins i tot Teufel ho converteix no en diable, sinó un com tu. I Mefistòfeles del Faust és el company. Per tant, el nostre home, en únicament limitacions lingüístiques de les quals no l'examinem, repeteixo, no ho hem de fer, però també, bé, una certa censura, però bé, situem-nos en l'època, en el personatge, etc etc etc. Tur també detecta, l'anàlisi comparada que fa, excel·lent, Tur ha estat el gran pioner de la traductologia, d'això que després n'hem dit traductologia aquí a casa nostra, almenys pel que fa a l'alemany, Tur, doncs, detecta tot d'errors, de paràfrasis i de llacunes. D'altra banda, també hi havia, o sigui, no una limitació, sí un supòsit previ en el qual doncs, s'aferrava Maragall, i és que es tractava d'adaptar, cosa que vol dir que, per exemple, Storm ho adapten so de tabals. Sant Andreas Nacht en la nit de Sant Joan. Walpurgis Nacht en el gran dissabte. En un moment donat, algunes que he trobat al vol, allà on llegim Hörst du die Schalmeien, les dolçaines o les xeremies, Hörst du die Schalmeien, el nostre home tradueix, sents, ja toquen la sardana. En un altre moment donat ens trobem a l'original una paraula de difícil resolució, perquè ja sabem tots, és un mot absolutament literari en alemany, que és lent. Com traduir lent? No és la primavera, primavera és Frühling. Com traduir les connotacions literàries, líriques d'una parauleta com lents? I aquí l'home, potser perquè pensa subliminalment, o espera que nosaltres hi pensem, en allò, en aquell famós poema de Gustavo Adolfo Bécquer, Volveran les oscures golondrines, doncs tradueix den kommen den lents per a l'oreneta que venia. Etcètera, etcètera, etcètera. Bé, per tant, per Maragall traduir és adaptar. I això s'acorda també amb els seus supòsits de teoria poètica entorn de l'anomenada paraula viva. També, d'altra banda, en virtut d'aquests seus supòsits teòrics, poètics, és que fa una dura crítica de la traducció que havien fet Jeroni Zenné i Antoni Rivera de la Götterdämmerung de Wagner, i els retreu que allò doncs, és encartronat i és artificiós. Ara, de tota manera, un dels mèrits de Tur és que troba, en aquesta adaptació que fa Maragall de Goethe, troba el millor valedor d'aquestes resolucions maragallianes, ni més ni menys que en Goethe. I això és molt interessant. Goethe, a les seves noten un Abhandlung zum besseren Verständnis des westöstlichen Divans, justifica aquesta mena de traduccions. I Goethe diu que no s'ha de traduir per filòlegs. Bé, és clar, això li va de meravella a Tur, en certa manera, per justificar Maragall, dient doncs, que va fer la seva feina, d'acord amb aquests supòsits, i que Maragall en cap cas no es va proposar traduir ni per erudits, ni per filòlegs, ni per savis, sinó per doncs, gent simplement lectora. Per tant, doncs, fidelitat incondicional a la veritat, no. Però sí, bé, una certa veracitat. I a propòsit d'això, vaja, és de situació obligada l'enyorat Joan Fontcuberta, perquè en un moment donat un dels seus assajos sobre traducció del Joan Fontcuberta el va intitular Fontcuberta Goethe no va escriure el Faust. Ah, no? Diu, no, home, el Faust aquí a casa nostra doncs, el va escriure Maragall, el va escriure Lleonard, etc etc etc. I continua dient Joan Fontcuberta que la traducció, com a gènere literari que és, s'ha d'estudiar dins de la literatura i de la literatura a la qual es tradueix. Home, doncs és això. En aquest sentit, no pas debades, sinó molt escaientment, és que les obres completes de Maragall hi han incorporat totes les traduccions que ell va fer, perquè hem d'entendre que són traduccions amb valor referencial de Maragall, no instrumental per anar a una comprensió més acurada, més ajustada de Goethe. Arribats aquí, aleshores, a veure, raons de la tria traductòria de Maragall a propòsit de Goethe. Bé, i per què tradueix segons què i no segons què altre? La prosa, evidentment, no s'hi va veure en cor. Traduir la Baluerna del Wilhelm Meister o massa llarg, mare. Però el curiós, i això ho remarca Eduard Valentí, és que tampoc no va traduir de Goethe allò perquè ell primer s'havia entusiasmat i com? El Werther.
No va traduir el Werther, i el Werther tampoc no és tan llarg com el Wilhelm Meister, sinó que ell es va decantar no pel Goethe romàntic, el representat pel Werther, sinó pel Goethe classicista. I doncs, en aquest sentit, va començar traduint els epigrames venecians. Per tant, hi ha una deriva del Maragall, lector del Goethe romàntic, al Maragall, traductor del Goethe clàssic. I a propòsit d'això, Marfany diu també que Maragall veia reproduïda en el Goethe que passa del pessimisme malaltís del Werther a la serenor clàssica de les elegies romanes la seva pròpia situació. I doncs Maragall trobava en Goethe un valor d'exemple moral, de figura sobre la qual modelar la seva pròpia imatge de poeta. En certa manera, doncs, Maragall, que és un autor bé, que és un autor, que és un creador, que va al seu aire, allò que fa és doncs, servir-se de Goethe per anar fent la seva pròpia creació. Va traduint en paral·lel el Faust a la seva elaboració lenta, pausada, del comte Arnau. I aleshores també doncs, si tradueix alguna cosa bé de poemes com pugui ser per exemple Mignon bé ho fa perquè és el Maragall mediterrani de l'insa tant mateix pel septentrió. A propòsit d'això també una altra noteta de traductologia, segurament Maragall va llegir i traduir Mignon, el famós poema aquell del personatge més emblemàtic del Wilhelm Meister del francès, perquè recordeu, en alemany el poema diu «Kennst du das Land, wo die Zitronen blühen?» i Maragall tradueix «Sabes el país dels tarongers en flor?» Home, Zitronen significa tarongers, però és que la traducció francesa, i en van fer una òpera, es deia «Le pays où fleurit l'oranger». L'oranger. Per tant, doncs, una prova que l'home doncs, tot sovint tirava més del francès que no pas de l'alemany. Bé, aleshores, l'Ifigènia Tàurida i la Nausica, no és traducció, és adaptació, però remarcable. En l'Ifigènia Tàurida, Maragall no se serveix del text primigeni d'Eurípides, sinó de Goethe. I aleshores això doncs ell mateix ho justifica aquí en el pròleg que va posar la seva traducció de l'Ifigènia, perquè s'havia decantat per l'Ifigènia de Goethe i no d'Eurípides, perquè hi veu doncs un component de pietat que no existeix en l'original d'Eurípides. Podria estendre-m'hi més, no ho faig. Ara, a propòsit d'això, també d'aquesta seva tria de traduir la Ifigènia Tàurida, Rosa Campi ha remarcat, amb clau prou més laic que això de la pietat de què parla Maragall, que era aquesta, la traducció de la Ifigènia en aquell moment, de la de Goethe i no de la d'Eurípides, una proposta ideològica que era una rèplica als nous models femenins propugnats en els cercles més inquiets de l'època, positivistes, anarquistes o lliurepensadors. De manera que, aleshores, aquesta Ifigènia de Goethe allò que feia en traduir el Maragall era alinear-lo, alinear-se ell amb els programes referents a la dona de la Dolors Montserrat, de la Francesca Bonmaison i amb els cercles d'allò que s'ha anomenat el feminisme conservador, defensat des de la burgesia i doncs podem considerar la traducció aquesta d'Ifigènia com a concreció artística d'aquesta proposta ideològica de la burgesia modernista d'un banc de segle a través de la Ifigènia, la de Goethe i no pas la d'Eurípides. I d'altra banda també la Nausica. Nausica, ja ho sabem, no és una traducció. Què fa Maragall? S'inspira en Goethe, però Goethe va deixar només un esbós de la seva Nausica. Aquí, aleshores, doncs, Maragall es decanta més per seguir el precedent grec, Homer, en aquest cas, que no pas Goethe. I doncs li atorga una dimensió no tan tràgica, la Nausica de Goethe tàcitament se suïcida, no és aquest el cas, i aquí doncs Maragall això tira més del grec d'Homer que no pas de l'alemany de Goethe. Una nova doncs, prova que l'home era un creador, anava al seu aire, etc, etc, etc. I aleshores també, a propòsit del Faust, ja us deia, l'home compon el Faust, tradueix el Faust en paral·lel a com va elaborant el comte Arnau, amb aquella contradicció del Faust que doncs, es veu d'una banda exhortat a l'acció incessant, oi, aquell neguit, aquell deler, però d'altra banda també en el mateix Faust trobem aquell afany per poder aturar l'instant.
tot això ho recrea Maragall. I doncs tot això converteix aquesta alternança d'aquietament joiós i d'afany incontenible, tant goetianes, com diu Eduard Valentí, en el referent constant seguit de què se serveix Maragall a l'hora de traduir això, els fragments que tradueix el Faust d'una banda i d'altra banda doncs, anar component el seu conte Arnau. Aleshores, la Margarideta és bé la part doncs, més extensa que tradueix Maragall del Faust. Per què la Margarideta? Tur, en bona mesura ho explica, es tractava d'un malentès. Maragall va entendre d'una molt determinada manera la Margarideta, que no és evidentment la manera com la podem entendre nosaltres. Una manera, d'altra banda, però doncs, molt assumible per la societat burgesa de l'època, que hi veia doncs, la típica i tòpica historieta d'una noia enganyada per un barrut, etcètera, etcètera, etcètera. Però al costat d'aquesta interpretació sentimentalista, una mica llagrimògena, molt adequada als gustos burgesos de l'època, és que per millor entendre bé la Margarideta i tot el Faust, disposem ja de fa uns quants anys d'un llibre extraordinari, que és l'estudi del Marshall Berman, en anglès All That Is Solid Melts Into Air, i que és la traducció literal a l'anglès d'una frase que trobem al manifest comunista de Marx i Engels: Alles ständische und stände verdampft. I és un estudi sobre la modernitat. Aleshores, doncs, segons aquest autor, Marshall Berman, el Faust en general, i en especial la Margarideta, és una història i una tragèdia del desenvolupament. I doncs, la tal Margarideta no és tampoc aquella noieta tendra, innocent, ingènua, sinó que ve a ser el correlat de tots els excessos que comet el Faust en el marc d'aquesta dinàmica pròpia de la modernitat, que fa que se sigui alhora d'una banda progressista, però alhora també indestriablement que se sigui alhora conservador. I que per tirar endavant la modernitat i el progrés cal cometre injustícies, que és sovint el que fa el Faust. Pensem, doncs, al Baucis i Filemon, oi? Com recrea Goethe en el Faust la faula aquesta del Baucis i Filemon. Bé, aleshores, doncs, començo ja a acabar. Tampoc no voldria passar més del conte. Va traduir uns quants poemes més, Maragall, de Goethe. Per exemple, Die Laune des Verliebten, que ell va traduir no el caprici de l'enamorat o l'enamorat capriciós, sinó que el va traduir d'antuvi Renyines d'enamorats. Però després li van dir, sembla ser que hi havia un obret, una joguineta en català amb aquest títol, i ho va deixar amb Eridonia Mina. Després també va traduir d'altres poemes, König in Thule, La Roseta de Bardissa, Haydn Röslein, Dem Kellner, Dem Schenken, Cançó de Taverna, etc., etc., que eren uns poemes concebuts ja per Goethe des del seu temps, des d'una mentalitat clarament populista. Però tot just per això, perfectament assumibles aquests poemes, un segle més tard, des d'anàlegs supòsits ideològics i estètics populistes, per un Maragall hàbit com a bon modernista per recompondre des de dalt una tradició genuïnament popular, també en part estroncada o en vies de ser substituïda acceleradament per models espanyols. Acabo, ara sí. Punt conclusiu. Parlar del Goethe de Maragall no és sinònim d'explorar cap terreny desconegut. Hi ha les aportacions prèvies d'Eduard Valentí, de Jaume Tur, Roser Campi, abans també hem parlat, doncs, evidentment, l'estudi Manel de Montoliu, Goethe a Catalunya, etc etc etc. Ara, això no vol dir que no puguem, doncs, com hem de fer, reprendre una mica el fil de tots aquests estudis. A propòsit d'això, una de les màximes de Goethe, aquella que diu «Alles gescheites schon gedacht worden, man muss nur versuchen, es noch einmal zu denken». La va traduir Maragall, aquesta. Tot allò que és de raó ja ha sigut pensat. Sols hem de provar de pensar-ho de nou. I en això és que estem posats, a pensar de nou aquesta recepció capdavantera que du a terme Maragall a través de Goethe. I aleshores, doncs, això que us deia,
Potser, a banda, doncs, com l'home doncs, primer adopta, després adapta, com doncs, tria allò que tradueix de maragall d'acord amb les seves preferències creatives personals, etc etc. Potser com a balanç sintètic de tot plegat podríem remetre'ns a una afirmació de Josep Carner, el qual en 1956 va deixar dit i escrit el següent. Maragall fa més per l'esperit català que per la fixació de la llengua. La novetat, en Maragall, és el cant civil, el cant ciutadà, que deu a la seva coneixença de la literatura alemanya. Doncs sí, doncs és això. Aquesta va ser l'aportació més fecunda de Maragall a través de Goethe, però també a través d'un típic poema de sentiments unànimes, que és el poema de Schiller, d'en Tobi Andy Freiheit, després Andy Freude, la banda sonora de la novena sinfonia, d'en Ludwig van, etc etc etc, i que ell va traduir pel el seu cant de joia. En aquest sentit, doncs, Maragall fa el que exactament apuntava aquí Carner. No va fer una gran contribució a la fixació de la llengua, els noucentistes sempre se'n van malfiar moltíssim de les teories poètiques de Maragall, de la paraula viva, la gent que sap, la gent de llengua. Però alhora també, és clar, va reconèixer aquesta aportació de Maragall al cant civil, al cant ciutadà, i doncs tot això ho atribuïa en tota la raó del món al coneixement que té Maragall de Goethe, de la literatura alemanya en general, i que doncs, bé, jo acabo referint en això, el joia que és dels déus guspira generada dalt del cel. Bé, això és Maragall, és una traducció que li va sortir rodona i que no hem d'anar a cercar-hi aquí doncs, el màxim de fidelitat, sinó l'impacte, la repercussió enorme que van tenir doncs, aquestes traduccions de Maragall. I diria que això és tot. Doncs molt bé, molt bé. La mitjana, mitjana. Com diu el Goethe, das echte bleibt unverloren, no? L'autèntic ens quedarà i ens queden aquestes coses. Moltes gràcies doncs, per la comunicació. Sense fer cap pausa passaríem a la segona comunicació d'aquest matí.